Molt bé, avui ens acompanya el senyor Taha Sitang i la senyora Flàvia Villanueva en representació de la Joventut Europea Federalista i benvinguts a la Comissió de Polítiques de Joventut. Per recordar el funcionament de la compareixença, tenen 15 minuts per intervenir, després els grups disposaran de 5 minuts per preguntar. En acabar podran respondre i tindran fins a 7 minuts i poden començar quan vulguin. Ara sí. Perfecte. Moltes gràcies, president. Membres de la mesa, diputats i diputades, per donar-nos la paraula en aquesta sessió de la Comissió de Polítiques de Joventut. Som la Joventut Europea Federalista, una associació juvenil europeista present a Catalunya des del 78 i integrada en una xarxa europea activa a més de 30 països. Formem part d'un moviment que treballa arreu del continent per una Unió Europea més democràtica, més social i on la joventut no sigui només objecte de les polítiques, sinó també subjecte actiu en la seva definició. Des de Catalunya aquesta vocació es concreta en una tasca molt clara: fer pedagogia europeista, generar espais de debat, impulsar la participació juvenil i contribuir al debat públic amb propostes en clau europea. Compareixem avui en compliment del requeriment d'aquesta comissió amb la voluntat de portar des de l'experiència associativa i europeista una mirada sobre la participació política del jovent a Catalunya i Europa, i venim amb aquest doble arrelament, català i europeu, per compartir una diagnosi i algunes reflexions que des del nostre punt de vista són rellevants per al conjunt del sistema democràtic. I és que la primera idea és clara: la participació política de la gent jove s'ha convertit en un indicador clau de la salut democràtica d'Europa. Les darreres eleccions al Parlament Europeu del 2024 ho han evidenciat. Mentre la participació global es manté entorn del 51%, la participació dels menors de 25 anys baixa aproximadament fins al 36%, i ho fa més en relació amb el cicle anterior. Fa uns anys, especialment al voltant de l'emergència climàtica, es va interpretar que potser hi havia una nova onada de mobilització juvenil. La realitat actual ens indica que aquell impuls no s'ha consolidat, i això no és només una dada conjuntural, és una senyal d'alerta. És un avís sobre la relació entre la joventut i les institucions democràtiques. I és important subratllar que aquesta relació no es construeix només des de les institucions europees, sinó també, i de manera molt directa, des dels parlaments nacionals i regionals. I aquesta desafecció, però, no respon a una manca d'interès intrínsec per la política, té causes molt concretes. També observem una transformació en les formes de participació, disminueix la implicació en estructures clàssiques com partits o sindicats, mentre augmenten formes més flexibles i individualitzades, peticions, consum polític, expressió a xarxes. I això no indica desinterès, sinó un canvi en els canals. La participació existeix, però es desplaça cap a altres espais, i és aquí on entra el joc el paper dels governs regionals. La Unió Europea funciona a través d'una governança multinivell on les decisions es distribueixen entre institucions europees, estats, regions i municipis. Les regions com Catalunya tenen competències en àmbits claus per a la joventut, educació, habitatge, ocupació, salut mental o cultura. Per tant, quan parlem de participació juvenil, no parlem només de mecanismes formals de participació, sinó de com s'incorpora la mirada de la joventut en les polítiques públiques que condicionen les seves trajectòries vitals. I és en aquest Parlament on es decideixen elements centrals que impacten directament en la vida dels joves, i això converteix el nivell regional en un espai clau per reforçar la connexió entre joventut i democràcia. Des d'una mirada europeista, les regions poden actuar com a laboratoris democràtics, espais on experimentar noves formes de participació i de governança. En el cas català, iniciatives com el Pla Nacional de Joventut de Catalunya poden representar un pas important, però el repte no és només dissenyar bons plans, sinó garantir-ne la implementació, el seguiment i la implicació real de la joventut en el seu desenvolupament. I és aquí, precisament, on la diagnosi es fa més complexa, perquè si fins ara hem parlat de participació juvenil en termes generals, cal fer un pas i introduir un element clau. La participació no es distribueix de manera homogènia dins de la joventut. Hi ha diferències importants segons el gènere, l'origen, el territori o la situació socioeconòmica. I aquestes desigualtats condicionen no només el nivell de participació, sinó també l'accés a espais de decisió.
Per tant, qualsevol política pública que vulgui reforçar la participació juvenil ha de partir d'aquesta realitat diversa i abordar-la de manera específica. I és que la nostra generació ha crescut encadenant crisis. La crisi financera, la social, la climàtica, la pandèmia, l'augment del cost de la vida i actualment una guerra a les portes d'Europa i a Europa. En aquest context, les dades són conegudes. A Catalunya l'atur juvenil continua situant-se per sobre de la mitjana europea, encara que s'hagi reduït en els darrers anys. I això es tradueix en experiències vitals marcades per la precarietat, contractes temporals, salaris baixos, dificultats d'emancipació i una incertesa constant. Quan la prioritat és arribar a final de mes o accedir a un habitatge, la participació política passa inevitablement a un segon pla. No per desinterès, sinó per manca de condicions materials. Diversos estudis mostren una correlació clara. Els joves amb estabilitat laboral i habitatge assequible participen més. Per tant, la participació no es pot deslligar de les condicions de vida. A això s'hi sumen altres factors que afecten la percepció de la política, l'emergència climàtica, les tensions geopolítiques o la percepció que el progrés social s'ha estancat. Tot plegat impacta en la confiança institucional. Des d'una perspectiva europeista, això té una implicació directa. La promesa europea de progrés compartit es debilita justament allà on hauria de ser més tangible per la joventut. Si baixem aquest anàlisi al cas català, les dades ens aporten matisos importants. L'interès per la política entre els joves se situa en un nivell mitjà al voltant del 5,4 sobre 10. No és una generació apàtica, però tampoc plenament connectada amb la política institucional. A més, hi ha una gran diversitat interna. Podem identificar perfils molt diferents. Joves mobilitzats, però crítics amb les institucions, joves amb més confiança institucional, joves informats però pocs actius i un segment desafecte que queda completament al marge. És precisament aquest darrer grup que representa un 15% dels joves i és especialment rellevant des del punt de vista democràtic, perquè si hi ha una part de la generació que queda fora dels canals de presentació, el problema no és només de participació, sinó de qualitat democràtica. I és aquí, és sobre aquesta dimensió que les desigualtats internes de la participació, els nous canals, especialment digitals, i les implicacions concretes per l'acció parlamentària, que se centra en la segona part de la nostra intervenció. Gràcies, president. Gràcies, diputats. Bon dia, bona tarda a tots i totes. Ara millor? Perfecte. Doncs, per començar, per mi, parlar de joventut catalana en singular és inevitablement una simplificació. Les dades de l'enquesta sobre generacions i participació 2023 mostren diferències clares, com ha comentat el meu company, en els nivells d'interès, participació i accés als espais de decisions segons el gènere, la classe social, el territori, el nivell educatiu i l'origen familiar. En termes de gènere, les dones joves presentem una participació especialment elevada en manifestacions i pràctiques en consum polític en comparació amb els homes joves. Aquest dinamisme en l'esfera cívica, però, no es tradueix de manera proporcional. En espais institucionals de decisió influeixen factors com la disponibilitat del temps, les responsabilitats de cura o les dinàmiques internes dels propis espais. Pel que fa a l'origen, els joves amb progenitors nascuts a l'estranger tendeixen a mostrar nivells més baixos de participació en canals que estan més institucionalitzats. La recerca indica que aquestes diferències no responen a un menor interès polític, sinó a barreres com el coneixement dels circuits, les dificultats lingüístiques o les situacions de precarietat. El territori i la situació socioeconòmica actuen també com a eixos transversals. Les àrees metropolitanes concentren més infraestructures i teixit associatiu, mentre que en entorns rurals o municipis petits les oportunitats poden ser més limitades. Alhora, la precarietat condiciona el temps i l'estabilitat necessaris per participar de manera sostinguda. Aquestes diferències, com he dit, no descriuen desinterès, sinó desigualtat en les oportunitats d'accés. Per això, una política de participació efectiva ha de tenir en compte aquesta realitat diversa i procurar mecanismes realment accessibles. A escala europea, aquesta reflexió connecta amb l'Estratègia Europea de Joventut de 2019 fins a 2027 i amb els European Youth Goals, especialment aquell que promou espais de participació inclusius i amb capacitat real d'incidència. Pel que fa a la innovació democràtica digital, l'oportunitat i les garanties i també riscos que ofereix això. El segon element, que és la innovació democràtica, les eines digitals poden ampliar l'accés als processos participatius, especialment entre generacions socialitzades en entorns digitals com la nostra.
La plataforma Decidim, desenvolupada aquí a Barcelona, n'és un exemple clar, una eina de codi obert que integra aportacions ciutadanes amb garanties de transparència i traçabilitat. Experiències europees mostren que la participació digital és més efectiva quan hi ha regles clares, deliberació facilitada i retorn institucional verificable. Ara bé, també cal reconèixer els límits. La bretxa digital persisteix per motius territorials, socioeconòmics i sense garanties de qualitat deliberativa els processos poden esdevenir superficials o fins i tot infrarrepresentatius. Les eines digitals no substitueixen la necessitat que les decisions siguin comprensibles i que les aportacions tinguin una traçabilitat clara. Quan hi ha retorn institucional, la participació reforça la confiança i quan no hi ha es pot percebre com merament simbòlica. Aquí podeu veure algunes eines de referència europea que podeu trobar a l'informe per si voleu veure exemples de com ho ha fet la Unió Europea i després els riscos, com hem dit, les bretxes digitals, les minories que poden ser hiperactives però que no estan ben representades, tot això podeu veure a l'informe que us hem fet arribar. Després, un cop feta aquesta diagnosi, nosaltres volíem parlar de les implicacions que pot tenir això per al Parlament. A partir d'aquesta diagnosi compartida, el Parlament té una oportunitat molt rellevant per consolidar la participació juvenil com un element estructural de la seva funció legislativa, de control al govern i també d'impuls polític. Des de la nostra experiència associativa, identifiquem 5 línies d'acció. La primera seria institucionalitzar un diàleg estable amb el moviment juvenil, reforçar i sistematitzar els canals d'interlocució amb associacions, col·lectius, xarxes juvenils, garantint pluralitat i representativitat. No només amb compareixences puntuals, sinó amb espais periòdics que estiguin vinculats a fases rellevants de la tramitació legislativa. També creiem important, i com a segon punt, crear o reforçar mecanismes específics de representació juvenil. Explorar fórmules com, per exemple, un Parlament jove, o models inspirats en el Scottish Youth Parliament adaptats al context català. Aquests mecanismes reforcen tant la incidència del jovent com la legitimitat institucional darrere d'aquesta participació. Incorporar anàlisis, com a tercer punt, d'impacte generacional en lleis i pressupostos, és a dir, considerar l'impacte sobre l'emancipació, sobre l'educació, sobre l'ocupació o accés a drets, amb indicadors com els de Xi Jove, que poden mesurar les taxes d'atur, les edats, la vivenda, totes aquestes dates que es puguin després analitzar l'impacte que tingui amb nosaltres, preguntant-nos, interpel·lant-nos directament a nosaltres. En quart lloc, reforçar el seguiment parlamentari del Pla Nacional de Joventut de Catalunya mitjançant informes periòdics i espais d'avaluació que garanteixin continuïtat més enllà dels cicles polítics. I per últim, creiem que garantir recursos suficients i estables per a l'ecosistema de la participació juvenil, perquè amb especial atenció al que hem dit abans del tema territorial, que ha d'haver un equilibri territorial perquè les oportunitats no depenguin de la capacitat tècnica o financera dels municipis. Per acabar, nosaltres creiem que una democràcia menys intergeneracional és una democràcia més fràgil. Per tant, aquestes línies no pretenen substituir el debat parlamentari, sinó aportar una perspectiva generacional que pot reforçar qualitat democràtica del sistema institucional. Integrar aquesta mirada no és una qüestió sectorial, sinó una manera d'enfortir la qualitat democràtica del nostre sistema institucional. I, moltes gràcies. Tanquem aquest torn amb la intervenció del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i té la paraula el seu representant, Pau Casanovas, quan vulgui. Perfecte. Gràcies, president. Bé, en primer lloc, agrair la compareixença de la GEF, l'explicació de l'estudi que heu fet, molt complet. La veritat és que nosaltres compartim gran part de la diagnosi. La veritat és que és una cosa en la qual, com a Consell, hi hem estat treballant també i veiem com clarament tot això que apuntàveu s'està materialitzant, com aquest canvi en la forma que té la joventut de participar s'està començant a veure reflectit en aquests estudis que cada cop són més. Sí que a nosaltres a vegades ens preocupa com aquesta situació que crec que vosaltres, lluny de fer-ho, heu intentat remar a la contra, però a vegades es fa com aquest relat alarmista, com de la joventut no està organitzada, no està interessada per la política, i crec que justament aquesta idea que apuntàveu per nosaltres també és superimportant. No és que la joventut no tingui interès per la política, sinó que estan canviant els canals i les formes de participació, i on s'observa més aquesta desconnexió potser serien amb els canals tradicionals o més institucionals de participació.
Nosaltres també, a més, compartim aquesta visió de l'associacionisme com una escola de ciutadania, com una escola de participació i a més veiem com en les darreres mobilitzacions sí que hi està havent una presència de la joventut força gran. Podríem ficar els exemples de les mobilitzacions que hi ha hagut per Palestina, pel caos ferroviari, amb la temàtica de l'habitatge, etc. I per tant tot això posa de manifest que la joventut segueix estant aquí, segueix organitzada i segueix amb ganes de contribuir al debat social, no? Sí que és cert que nosaltres també compartim plenament la idea i aquesta lectura que fèieu vosaltres també de la necessitat de garantir unes condicions materials que permetin a la joventut associar-se, i això fa inevitable que parlem una vegada més de la problemàtica de l'habitatge com un dels eixos que ara mateix està condicionant més les capacitats de participar de la joventut, perquè des del Consell no ens cansem de repetir que si la joventut ha d'estar constantment desplaçant-se perquè no té possibilitats d'arrelar en el lloc on ha viscut, perquè no hi ha possibilitat de quedar-s'hi a viure, perquè no hi ha lloguers assequibles o perquè està constantment encadenant contractes de curta durada, doncs és impossible que generin comunitats o teixits associatius forts que puguin justament fer front a aquesta desafecció política. I per això nosaltres reclamem una vegada més, com totes aquestes demandes que sempre fem per millorar la crisi de l'habitatge, que són la regulació de preus, la prohibició de compres especulatives i acabar amb els lloguers de temporada. Creiem que com a punt de partida és necessari per poder abordar aquesta crisi. Aleshores, feta tota aquesta introducció que és compartida, a nosaltres ens preocupa també el paper que prenen les institucions davant d'aquesta nova forma que tenen de participar les persones joves. Nosaltres, justament, des del Consell, intentem donar veu a la joventut que està organitzada a través de l'associacionisme juvenil, i creiem que ja hi ha moltes demandes que existeixen i que s'estan fent al govern des de fa temps i que creiem que haurien de ser escoltades justament si es vol revertir aquesta situació i es vol fer entendre a la joventut que la participació té sentit. Heu mencionat el PNJCat, per exemple, del qual el Consell Nacional n'és membre del Consell Rector, i no es convoca, per exemple, aquest Consell Rector des de fa un any. Doncs des d'aquí demanem que es convoqui aquest Consell Rector, que es desplegui la llei de foment de l'associacionisme, que donaria resposta a moltes de les necessitats que comentàveu, o que es deixin de posar traves a l'hora de fer activitat a la via pública, que és una de les activitats principals que bona part del moviment juvenil organitzat du a terme. També compartim la preocupació per la bretxa territorial, heu parlat de moltes bretxes de gènere, territorial, etc. I justament per atacar aquesta problemàtica territorial nosaltres tenim una demanda clara, que és el CRAG català, que és aquest centre de recursos per a l'associacionisme juvenil, que ha d'existir perquè així ho diu la llei de foment de l'associacionisme, aprovada ja fa més de 2 anys i en la que el Consell Nacional de la Joventut hem de tenir un paper de coordinació. I també hi ha altres demandes com la T-Lleure, que també s'han demanat ja a la Direcció General de Joventut i que necessitem que avancin. Llavors sí que igualment, per tancar la intervenció, us volia preguntar si en matèria de bretxa territorial, doncs si teniu demandes concretes o aterrades per fer front a aquesta falta d'equitat que condiciona la possibilitat de participar o d'associar-te en funció del lloc on has nascut. Això seria tot. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Casanovas. I ara és el seu torn per respondre a les preguntes. Endavant. Doncs, en primer lloc, agrair-vos a tots les vostres aportacions, els vostres comentaris. Per començar a respondre una mica, perquè hi ha hagut tanta informació que doncs, no sé si aniré en ordre, però sobre la pregunta de com a nivell Catalunya es pot acostar les polítiques als joves o què podem fer als joves, nosaltres a l'informe hem posat uns exemples, però a mi el que m'agrada concretament més és el de Youth Parliament que hi ha a Escòcia. Funciona d'una forma que és com un parlament per joves i poden fer aportacions i se'ls convoca i se'ls escolta les seves aportacions i després es tenen en compte. Han dut a terme moltes aportacions sobre el tema de transport, temes socials, habitatge, tot això que anem parlant i que fa el Consell Nacional de la Joventut i que es fa aquí a les comissions, però després s'adopten i té una estructura formal amb les seves respectives votacions i amb un compromís que fa que també els joves que hi formen part no sentin que ho fan amb el seu temps lliure, que és com un voluntariat, sinó ficant-hi esforços reals. I també l'altra part, jo deia, la traçabilitat, que ho torno a repetir, que crec que és molt important que veiem respostes i veiem com els objectius que nosaltres donem estan reflexats. Perquè si només parlem i no es veuen reflectits, doncs sentim i ens acabem abandonant, i per això també seguim amb una altra pregunta, que era el tema de per què no estem tan polititzats o perquè com podem fomentar el tema de la política, que deia Esquerra, que deia Junts, perdó.
i aquest tema jo crec, és molt important estar polititzats perquè per mi tot és la política, qualsevol cosa personal és política, per tant, la forma ens hem rendit d'aquesta forma perquè no ens veiem com que tinguem resultats, per tant, una cosa tapa l'altra. Si tenim resultats amb les nostres aportacions, ens voldrem ficar més a la política, jo crec. I al final, gràcies Flàvia, al final crec que hi ha una... Ara em sentiu millor. Jo considero que hi ha una desconnexió, i és evident, entre les institucions europees i el jovent. I és una problemàtica que portem defensant i reclamant des de molt de temps, des de la Joventut Europea Federalista, però també considerem que a través d'aquest model de governança multinivell són els governs regionals, i aquí on hi ha el Parlament de Catalunya, tenen un paper molt important per poder canalitzar la veu dels joves i poder transmetre-la a Brussel·les. A nivell europeu sí que és cert que, a nivell de Brussel·les, sí que és cert que existeixen programes com el Youth for Regions, impulsats per la Comissió Europea, que connecten joves amb polítiques regionals mitjançant formació i experiències directes amb les institucions. I al final la conclusió que podem arribar és que més enllà de la diversitat de formats, el denominador comú és clar, la participació digital juvenil funciona millor quan s'insereix en un circuit polític recognoscible, amb criteris clars, deliberació facilitada i resposta institucional verificable. Però també hem de parlar de la bretxa que existeix. Aquestes oportunitats conviuen amb riscos que cal abordar explícitament. La bretxa digital, per recursos, competitivitat i competències, continua sent una realitat amb expressions territorials, en zones rurals i perifèriques, socioeconòmiques, joves en entorns vulnerabilitzats i interseccionals, i sense aquestes mesures correctores la participació en línia també pot estar infrarepresentada. Llavors, aquí hi ha un gran repte, perquè al final nosaltres som una joventut europeista, també catalana, però considerem que molts dels reptes que tenim a dia d'avui es canalitzen a través del Parlament de Catalunya i que poden arribar a Europa. Vols afegir un... Sí? Perfecte. Doncs molt ràpidament, simplement dir que estem en una situació de precarietat i per tant la crisi climàtica, els problemes que tenen a veure amb el gènere, les diverses bretxes són problemes reals. Per exemple, un jove que treballa a l'estiu 12 hores en un festival temporal per cobrar el mínim, doncs pateix la calor i al final sí que és una cosa física que no hi ha forma de negar. És veritat que tenim altres problemes més importants, per dir-ho d'alguna forma, com l'habitatge, i moltes de les solucions estan allà però s'han de moure. Jo només des de les Joventuts Europees Federalistes podem dir això. I després altres temes com la desafecció en el sistema del seu conjunt, jo crec que es pot solucionar, com hem dit, escoltant-nos, i no només escoltant-nos, sinó tenint en compte el que tenim a dir. Gràcies. Gràcies, senyora Villanueva i senyor Titan, per la seva compareixença. Aturem la sessió 2 minuts i tornem. Molt bé, donem la benvinguda a la representació de la Federació de Casals de Joves de Catalunya, que avui ens acompanya el senyor Josep Maria Ballestero, Martí Gimissó, Joan Albareda i Sergi Mir. Tenen 15 minuts per intervenir i després serà el torn dels grups parlamentaris. Poden començar quan vulguin. Bona tarda, president, diputades i diputats. Volem començar donant les gràcies a la diputada Mar Bassas del grup parlamentari d'Esquerra Republicana per facilitar-nos la compareixença. Compareixem avui els meus companys i jo com a membres del secretariat de la Federació de Casals de Catalunya. Som una federació creada l'any 1994 que agrupa associacions joves autogestionades arreu del territori català. Treballem sobre els principis de l'autogestió, l'assemblearisme i la transformació social, promovent que siguin les mateixes joves que lideren, gestionin i decideixin els seus projectes. Tal com recull el nostre projecte educatiu Aixequem la persiana, els casals de joves no són només espais d'oci, són escoles de participació democràtica. No eduquem només en continguts, eduquem en processos, en prendre decisions col·lectives, en assumir responsabilitats, en organitzar les activitats culturals de les joves i per als joves. Entenem la participació com una acció conscient i corresponsable en la vida col·lectiva, no només com un dret,
sinó com un valor i una pràctica quotidiana. Això ens converteix en un actor pedagògic singular dins de les polítiques de joventut. Tot i les semblances que podem tenir amb Caus i Esplais, tenim una idiosincràsia molt específica i ens atreveríem a dir que única a Catalunya. La Federació articula una xarxa de 32 casals distribuïts per diferents parts del territori, amb especial presència a Barcelona i a l'àrea metropolitana, però també amb implantació en altres comarques. Cada any, desenes de milers de joves passen pels nostres espais, no només com a usuàries, sinó com pròpies militants de les entitats que esdevenen protagonistes actives de l'oferta cultural del nostre país. Els casals generen activitat cultural, espais de trobada, cohesió comunitària i participació juvenil real. I, per què no dir-ho, també actuen d'antídot contra discursos d'odi i segregació, per desgràcia cada cop més presents a la nostra societat i institucions. Quan parlem de finançament de la nostra xarxa de casals, no parlem només d'estructures. Parlem de sostenir una xarxa que genera capital comunitari i democràtic al territori. El nostre model pedagògic, desenvolupat inicialment el 2013 i actualitzat el darrer 2025, parteix d'una idea central. La participació no és espontània, s'aprèn. En aquest sentit, un dels nostres projectes emblemàtics és l'assignatura d'Educar en Participació, un projecte on les militants dels casals de joves dinamitzen una assignatura d'entre 20 hores i 32 hores lectives als instituts del seu territori, fomentant d'aquesta manera la cultura de participació democràtica dels adolescents del segon cicle de l'ESO, alhora que es connecten amb el teixit associatiu i comunitari del territori. En un context de defecció política juvenil, nosaltres no teoritzem sobre la participació. La practiquem cada setmana. I això té un cost estructural mínim si el comparem amb altres polítiques públiques, però necessita estabilitat. Bé, i seguiré jo, no sé si se'm sent, sí? Ara el Joan us ha explicat una miqueta com el nostre projecte pedagògic, què fem com a federació. Jo us explicaré una miqueta el motiu principal de la compareixença d'avui, que és per parlar dels greuges derivats de la Combo. Des de l'associacionisme educatiu de base voluntària, representat en les entitats de l'àmbit educatives del Consell Nacional de Joventut, hem denunciat públicament els greuges derivats de la Combo, la convocatòria de subvencions a entitats de l'àmbit de polítiques socials que va sorgir de la transferència de la convocatòria de COSPE i IRPF a la Generalitat de Catalunya, per, en teoria, millorar la convocatòria anterior. En aquest sentit, el mes de juliol de l'any passat, amb la resta d'entitats educatives, vam enviar una carta a la consellera Martínez Bravo per traslladar-li unes demandes molt clares. Volíem la bianualitat de totes les línies sempre que sigui possible, la revisió de les fórmules d'atorgament, la reducció de la càrrega burocràtica, revisió de la fusió de línies, interlocució clara amb les direccions generals i obertura anticipada real de la convocatòria. I emfatitzant aquest últim punt, aquest any 2026 l'hem iniciat per primer cop sense la convocatòria anticipada publicada. Avui, dia 18 de febrer, la convocatòria encara no ha sortit i esperem amb preocupació la seva publicació, ja que si l'any passat vam acabar cobrant a mitjans d'agost, més o menys, ens fa patir que aquest any s'allargui encara més. Per altra banda, la reunió mantinguda el 27 de gener d'aquest any amb la secretària de Cicles de Vida i Ciutadania, la Teresa Llorenç, i amb la Direcció General de Joventut, en aquest cas amb la Clara Quirantes, ens van anunciar la creació d'un grup de treball per revisar les bases de cara al 2027. Aquest grup de treball s'ha pogut reunir per primera vegada aquest passat dilluns i des de la Federació valorem molt positivament que després de molts mesos existeixi un espai d'interlocució i volem reconèixer que actualment sembla haver-hi predisposició a abordar els greuges que hem esmentat. Però cal que aquesta predisposició es concreti en mesures reals i en calendaris clars. Al final demanem fets i no paraules. I pel que fa a les mesures o als greuges que hem detectat a nivell de federació, més enllà del marc general, els casals patim un impacte específic d'aquesta combo, no? Sobretot pel que fa a la fusió de línies de COSPE i IRPF dins del que seria la combo, que ha generat, per exemple, una concentració de projectes molt diversos en una única línia. En el nostre cas és la línia 3.10.1, que depèn de la Direcció General de Joventut i que, segons el nostre parer, és totalment insuficient per sostenir la nostra pròpia estructura i els nostres projectes. A la carta conjunta que vam enviar a la consellera ja advertíem que la unificació de línies havia deixat entitats com la nostra greument perjudicades. En el nostre cas, aquesta unificació de línies comporta que projectes que abans tenien encaix en diferents línies han passat a competir en una sola, s'ha reduït la capacitat de finançar estructura i suport federatiu i s'ha reduït la capacitat de finançar els projectes de les entitats de base que depenen de nosaltres per sostenir la seva activitat econòmica i el seu dia a dia al final. Tanmateix, això
no afecta només a la federació, afecta la capacitat que tenim respecte als casals de joves de base de mantenir el suport pedagògic, l'acompanyament polític, la coordinació territorial, els recursos materials i la formació. I quan una federació com la nostra ha de reduir plantilla i recursos per una baixada continuada de finançament, estem parlant de gairebé 87.000 euros menys respecte al 2023, no estem parlant d'ajustos menors. Estem parlant de posar en risc un model i un servei públic que funciona. El que avui plantegem no és només una reivindicació sectorial, és una exigència de coherència institucional. El Pla Nacional de Joventut de Catalunya de 2030 estableix la participació juvenil organitzada com a eix vertebrador de les polítiques públiques, reconeixent explícitament el paper del moviment associatiu com a agent clau en la seva implementació. Alhora, la Llei 25/2015 del voluntariat i de foment de l'associacionisme i la Llei 11/2023 de foment de l'associacionisme obliguen a les administracions a promoure instruments de finançament estables, a simplificar els procediments administratius i a garantir suport estructural a les entitats. Si el govern reconeix per llei que l'associacionisme juvenil és un bé públic i una eina de transformació social, aleshores el sistema de finançament ha d'estar a l'altura d'aquest reconeixement. No podem tenir un marc normatiu que impulsa la participació i alhora unes convocatòries que generen inestabilitat, competència desproporcionada i debilitament estructural del teixit juvenil. Demanem simplement que es compleixi l'objectiu inicial i la lletra de les mateixes lleis del país. Els casals de joves som una política pública de joventut que funciona, amb un cost baix i amb un retorn social altíssim. No demanem privilegis, demanem estabilitat, coherència i que les eines de finançament s'adaptin a la realitat del sector. Perquè invertir en la participació juvenil no és una despesa, és una aposta democràtica. Moltes gràcies. I té la paraula el senyor Pau Casanovas. Perfecte, gràcies, president. D'acord, doncs en primer lloc jo també em sumo a l'agraïment per la compareixença i, òbviament, per tota la tasca que feu dia a dia. Crec que no cal extendre's molt en justificar-ho, però que la tasca que realitzeu, no només des dels casals de joves dia a dia arreu del territori, sinó també des de la federació que avui esteu representant, doncs sou un pal de paller per l'associacionisme juvenil d'aquest país i, per tant, és importantíssim preservar aquest patrimoni, com es deia abans, i cuidar-lo també des de les administracions. Sobretot perquè cal, i abans que en les compareixences anteriors parlàvem de participació juvenil, cal que les joves puguin tenir experiències on puguin veure i viure en primera persona que només des de la seva voluntat i organitzant-se poden aconseguir aquells objectius que es proposin, poden transformar la seva realitat més propera i això ho poden fer per si soles sense que ningú els hi hagi de dir. Aleshores, per nosaltres és molt important posar en valor això i també posar en valor la necessitat de tenir equipaments i espais físics on es puguin dur a terme aquestes activitats per tal que puguin ser arrelats als barris, arrelats als pobles on es duen a terme amb la situació de l'habitatge que hi ha ara mateix amb totes les dificultats que implica trobar aquests espais. Aleshores, sobre el tema del finançament, concretament, del qual heu vingut a parlar avui, és necessari recordar que el govern no financia aquestes activitats per caprici, sinó perquè així ho diu la llei de foment de l'associacionisme, i més enllà d'això, si busquem una justificació, seria perquè la tasca que dueu a terme des dels casals de joves no la pot dur a terme l'administració directament, l'Estat no pot estar present a tot arreu i per tant és evident que hi ha certes activitats que les ha de fer directament la pròpia ciutadania organitzada i per això és obligació de les administracions finançar-les de forma adequada. És per això que, per al·lusions, ja s'ha comentat molt, com a Consell també hem estat acompanyant en tot aquest procés i compartim la nostra profunda preocupació pels retards que s'estan donant en la convocatòria de la Combo d'aquest 2026, que certament i de forma inèdita no ha sortit encara i la previsió, lluny de ser optimista, segueix sent que fins la primera quinzena de març no surti. Per tant, realment és una situació molt excepcional i que ens preocupa i ens ocupa. I a més, suposo que aquí tothom ha estat en alguna organització, però per si de cas cal recordar que el funcionament d'aquestes subvencions és tal que demanes la subvenció i tu comences l'any duent a terme un projecte sense el finançament que t'ha de donar aquesta administració i en aquests casos directament sense saber ni quin serà el finançament que rebràs. I aquest era justament l'objectiu que perseguia la fusió de la COSPE i la IRPF, que aquesta convocatòria anticipada sortís abans que acabés l'any, no només la convocatòria sinó la seva resolució, perquè les entitats poguessin començar l'any sabent quin seria l'import del qual disposarien i poder-lo cobrar abans de començar l'any. Perquè si no ens trobem en situacions que després també m'agradaria preguntar
preguntar-vos com us afecten a vosaltres concretament. I nosaltres, com a Consell, que fem aquest rol a vegades, acompanyar les entitats en la interlocució amb el govern, ens trobem una mica amb aquesta direcció general, amb el mateix amb el que ens hem trobat, jo crec una mica històricament, i per tant no crec que sigui una crítica tant a una direcció general concreta, sinó a la poca importància que tenen a vegades les polítiques de joventut i com a vegades notem que la Direcció General de Joventut dins del propi govern moltes vegades es fa petita i costa molt que sigui una veu que sigui escoltada dins del departament, i ens trobem moltes vegades negociacions que estan viciades o que estan condicionades per altres pactes que ja s'han pactat amb lobbies més grossos com podrien ser la taula del tercer sector o espais que, òbviament, aglutinen tot el que inclou i financia el departament, que nosaltres entenem que, òbviament, també han de ser un interlocutor en aquestes negociacions, però que fan que moltes vegades la veu de l'associacionisme juvenil quedi desplaçat a un segon pla i que quan ens arriba la taula de negociació al moment de fer les propostes siguin capades o siguin ja partint d'una base que és el que s'ha pactat en algun altre espai. Per tant, nosaltres demanem una vegada més que la nostra veu pugui ser escoltada no només creant aquests espais, sinó realment portant-se allà on faci falta. Aleshores, ja per acabar, només per aprofitar que us tenim aquí, indagar una mica, ens agradaria saber concretament quin és l'impacte que està tenint sobre la Federació de Casals de Joves, no només aquesta fusió de línies, sinó l'endarreriment d'aquesta convocatòria de cara al 2026. Moltes gràcies. Han sigut moltes preguntes diverses a diferents partits. Intentarem respondre el màxim de respostes possibles d'una sola tirada. Em sap greu si alguna es queda sense respondre. Contestant també com ha afectat la reducció de pressupostos tant per les línies de la COSPE a la Combo com per la posposició de la Combo d'aquest 2026. Pel que fa al primer, com ja dèiem abans, ha sigut una reducció de més de 87.000 euros respecte a 2023, el que ha provocat una reducció estructural gran de cara a la federació, tant pel que fa com als seus projectes, com també a la seva oficina tècnica, que s'ha vist reduïda gairebé el 35%. Això també té un efecte directe que es preguntava de cara als casals de base, la qual han vist reduïda el seu acompanyament tant pedagògic com de formació, com de les activitats que venen també suportades per la pròpia federació, i també s'han vist reduïdes la seva distribució de finançament com per projectes tan extraordinaris de forma anual com projectes que portaven fent rere els últims anys i tenien una participació bastant considerable del seu propi territori. Aleshores, com també voler deixar clar que també es preguntava que sí que aquestes reunions que ara a principis del 2026 s'estan fent de cara a contestar-nos quines seran segurament l'entrada d'aquest finançament aquest 2026, se'ns ha dit que la voluntat és que arribi el mateix mes que l'any passat, que era mitjans d'agost. Així tot, vista que encara les bases no han sortit 2 mesos i mig després que l'última vegada, veiem que per molt que hi hagi voluntat, en aquest cas, veiem complicat que pugui arribar a ser possible, tant de bo sí. I respecte a les línies del 2027, el que necessitem clarament és una voluntat política per poder unificar les línies diverses que podíem trobar a la COSPE i a l'IRPF el 2023 en una o diverses poques línies de cara a 2027 per poder finançar l'estructura de la federació i poc més. Sí que afegir el que comentava el Joan, que per nosaltres és important que surti la convocatòria i que surtin sobretot les provisionals, els atorgaments provisionals, perquè nosaltres arrosseguem ja com un dèficit econòmic que ve des que la Combo es va instaurar a Catalunya i per tant necessitem aquest finançament i en el moment en què nosaltres demanem un crèdit a COP57, que al final és una cooperativa de crèdit, per tenir avançament. Fins que no tenim aquesta provisional nosaltres no podem demanar aquest crèdit. Per tant, si això es retrassa, la nostra estabilitat econòmica perilla moltíssim. I per últim, com a federació, no respondrem intervencions que parteixin de partits que exerceixin discursos d'odi, desinformació deliberada o negació dels drets bàsics. El nostre objectiu avui és contribuir a la millora de les polítiques públiques de joventut, no entrar en dinàmiques de confrontació i ideologia estèril. Respectem la institució parlamentària i per això prioritzem el debat rigorós basat en dades i en l'interès general de les persones joves.